va haver de passar mitja vida a l'exili i quan va tornar a Barcelona es va instal·lar al costat del mercat del Ninot. Era comunista, escriptora, periodista i una gran àvia. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Casanova, 136-138, entre Mallorca i Provença, just davant d'on va viure la meva àvia, Teresa Pàmies, periodista i escriptora, i també davant del mercat del Ninot, que era el seu mercat preferit. Teresa Pàmies va ser una escriptora i periodista catalana. Va néixer a Balaguer l'any 1919 i ella, de ben jove, li va tocar viure la Guerra Civil a Barcelona, va venir al front de Barcelona i va formar part de les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, ja que el seu pare era, diguem, el roig del poble comunista, li venia la influència del seu pare Tomàs. Bé, un cop acabada la Guerra Civil, com molts altres exiliats republicans, va fugir cap a França i no va ser fins l'any 71 que la meva àvia va poder tornar a Barcelona, a casa seva, va poder tornar amb motiu del Premi Josep Pla que va rebre per la seva obra Testament a Praga, i es va instal·lar aquí, al carrer Casanova, a l'Eixample Esquerra, que va convertir en casa seva tota la seva vida. Diria que la meva àvia, sobretot, tenia una gran fortalesa vital, tenia una gran convicció en els seus ideals i moltes ganes de compartir-ho amb tothom, perquè hi ha una foto molt representativa d'ella amb 18 anys a la Monumental de Barcelona, amb un míting molt famós de suport als republicans de Madrid, que ella i Lluís Companys van pronunciar discursos, però clar, la meva àvia tenia 18 anys i ja apareix a les fotos arremangada, amb una força i amb un ímpetu que és impressionant, no? Jo crec que el periodisme encaixava molt amb la seva forma de ser, era una vocació per ella, i durant tota la seva joventut i la seva vida, abans de tornar a Espanya, van escrivint i van anar produint textos periodístics, però jo crec que també literaris, que ella anava guardant, anava emmagatzemant, encara que no poguessin acabar en forma de llibre. El seu primer llibre publicat no va arribar fins que ella tenia 50 anys, que sembla mentida que tants llibres, crec que l'obra de la meva àvia es composa més o menys d'unes 50 obres, començades a publicar a partir dels 50 anys, sobta, no? Però jo crec que molt d'aquest material ja estava abans, i un cop instal·lada, un cop a Barcelona, un cop assentada, va sortir tot això, aquest torrent de lletres i de vivències i d'experiències en forma de llibres. No conec exactament el motiu pel qual es va instal·lar en aquest pis, en aquest barri, però el que jo sé és que ella li tenia moltíssima estima a l'Eixample, al mercat del Ninot, sobretot, que va convertir en el seu mercat de referència, que el tenia tot just creuant, no?, davant de casa, i allà hi comprava, doncs, els ingredients, els aliments necessaris per cuinar. Sobretot un ingredient fetitxe era la botifarra de Balaguer, que ja li deia llangonissa, perquè era del seu, no?, de la seva ciutat, de la seva ciutat natal, i estava molt orgullosa de poder comprar la llangonissa de Balaguer al mercat del Ninot. I també comprava, doncs, per exemple, costelles de xai que ens les cuinava els diumenges quan anàvem a dinar als dinars familiars. Sempre el menú clàssic era macarrons, que els comprava una rostisseria d'aquí al costat, que es deia Els Gourmets, i costelles a la brasa. I la veritat que aquest menú, encara que fos repetitiu, ara l'enyorem molt, no? Per mi la iaia Teresa era una persona importantíssima, a la que jo admirava des de petit, i que aconseguia sobretot unir a la família i ajuntar-nos. Els dinars del diumenge eren una litúrgia gairebé sagrada, on ens trobàvem els cosins i els tiets, i era molt bonic. I és important, no? És important mantenir una mica l'estructura familiar unida i que sigui recurrent, no?, la relació, perquè és fàcil, sobretot avui dia, que cadascú faci la seva i deixar d'organitzar, no?, aquestes trobades que són molt importants i que són la font dels records que tots tenim i el motiu pel qual l'estimem tant, no?